Parc Sant Eloi. Mirant pel mirador, l'estació de tren de Tàrrega és Tàrrega, el tren que està a punt de sortir, que fan una estació d'autobusos al costat, i això la gravació és del Parc Sant Eloi. I ara veurem a marxar el tren. Aviat la gent de Tàrrega tindrà una nova estació d'autobusos al costat de l'estació de tren. I aquest edifici que veiem de quadres a colors és el gòtic. El tren ha marxat i això és el Parc Sant Eloi de Tàrrega. Pasqua 2024.